És el primer partit després de l'anunci. Quin partit espereu demà contra l'Osasuna, a Montjuïc? Sí, després de l'anunci que deixaré el club a final de temporada, doncs és important ara, crec, ja com a barcelonista, la unitat. No? Crec que és un missatge important que en aquests moments potser no fàcils, sobretot de resultats, crec que necessitem unitat. No? Així ho vaig demanar el meu primer dia. Pràcticament a la presentació que necessitàvem unitat de tot el barcelonisme, doncs ara més que mai. En moments difícils, sobretot l'afició, que no ens ha fallat en cap moment, i els agraeixo molt el suport aquests dies i després del meu anunci. Realment les reaccions són espectaculars. També del vestidor, destacar la del vestidor, que és bestial, les reaccions d'estima, de carinyo, d'unitat. També la junta directiva, que estem units amb el president. Penso que és un moment d'unitat i d'anar pas a pas. No s'ha acabat la temporada, ni molt menys. Vull dir, volem competir, volem fer-ho bé, i demà tenim un rival que fa poc vam jugar contra ells, que són una roca defensivament, que encaixen pocs gols, que tenen un futbol directe, que em sembla que Arrasate treballa molt bé. Molt bé, porten anys ja amb el mateix entrenador, un equip amb ànima, demà costarà, però bé, crec que el missatge és d'unitat. Crec que hem d'estar més units que mai per tirar això endavant i per acabar la temporada de la millor manera possible. Per què consideres que el problema del teu equip és mental i no és futbolístic? Merci. No, jo crec que són les dues coses. Jo crec que ens hem d'ordenar més, hem d'atacar millor, defensar millor en el moment de la pèrdua, i això genera que l'estat anímic vagi baixant la confiança, estem més vulnerables en defensa, fa que el rendiment de molts futbolistes individualment baixin com a equip. Bé, ens hem d'ordenar, hem de tornar a fer el que l'any passat va funcionar de manera excel·lent, i crec que passa per aquí, a nivell futbolístic sobretot. Però crec que el mental ve perquè el futbolístic no és l'adequat, hem de ser autocrítics, saber que no estem al nivell dels últims resultats, per això l'anunci de la decisió a final de temporada, però dir que la decisió la tenia presa de fa molt temps. Penso que no es valora prou la nostra feina. Crec que vam venir aquí en un dels moments més difícils de la història del club, i la decisió passa per aquí, perquè he escoltat que és per un motiu o per l'altre, és simplement perquè crec que no es valora suficientment la nostra feina, el que s'ha fet, i per això tenia decidit ja fa molts mesos, de fet a principi de temporada, que era l'última meva com a entrenador. Conjunta del teu anunci, i què t'ha sorprès més d'aquesta reacció que han tingut? Bé, en el dia a dia saps que hi ha molta unitat i que hi ha molta pinya, però m'ha sorprès els missatges, les trucades. En el dia a dia han vingut molts futbolistes a parlar a nivell individual. Això és el que em quedo amb tot això. Realment, al final, és esport, és futbol, i a mi el que m'importa més és la qualitat humana. Queda això. Per tant, fins i tot futbolistes que m'han fet emocionar. Amb trucades, amb missatges, amb paraules. Crec que la resposta és espectacular, i de fet a l'anunci meu que deixo a final de temporada és per això, és perquè la reacció sigui positiva, pensant en el club. Jo soc culer, els he dit als futbolistes que jo el mes de... quan sigui el Gamper, crec que serà el juliol o agost, vull venir amb la meva família a veure el Gamper, i que els animaré, i que vull que aquests 4 mesos siguin els millors, que ens hi deixarem la pell, jo el primer, però sobretot ells, que són els futbolistes, i que han de fer un pas endavant, i crec que l'aconseguirem. Crec que aquesta decisió passa perquè la reacció del futbolista, sobretot, sigui la que ha de ser al camp, que al final depenem moltíssim que ells estiguin inspirats. Feina, qui creus que no la valora? El club, la premsa, els aficionats? Jo crec que és un general, no el club. A dins no hi ha... El relat el coneixem, sabem la situació, però crec que no s'ha valorat lo suficient. Simplement, i això et genera un desgast, i més estant a casa teva, que penses que facis el que facis no es valorarà prou. Aquesta és la meva sensació, i per això, no pel fet que no aguanta la pressió o està dèbil, tot el contrari. Hem aguantat tot, hem arribat en el moment un dels moments més difícils de la història del club, però tinc la sensació que no es valorarà mai la feina que s'està fent, per tant prefereixo no continuar.
Al pas del temps, diries, ho hauria fet de manera diferent. Què és el que hauries canviat? No, per mi els resultats. Jo és l'únic que puc controlar, són els meus jugadors, els resultats, i el que ens ha fallat ha sigut aquesta temporada, que encara la podem fer molt bona. Molt bona. Tenim encara 2 títols en joc. Evidentment la situació és difícil, molt difícil, de contrarrestar aquests 10 punts, 11 que tenim encara amb el Girona amb un partit menys. Molt difícil, però bé, tenim la Champions, que ens fa especial il·lusió, que serà també complicada, evidentment, però que la volem competir. Però no és això, no és això. Jo crec que són els mateixos resultats, però la sensació meva de que facis el que facis no es valorarà, és aquesta la decisió. És aquesta la decisió que pesa més, no? Per tant, això et genera un desgast que penses que no compensa. I has pensat, perquè no et senties valorat, el per què justament després del partit? Perquè necessitem una reacció, així li vaig explicar al president. Crec que necessitem una reacció i necessitem més il·lusió. El barcelonisme necessita una il·lusió i de cara a la temporada vinent. Necessitem això. Penso com a culer, penso en el club. He pensat, la prioritat per mi és acabar bé el club, pensar en el barcelonista, en l'afició sobretot, en el president, en Deco, que han de continuar. Aquest projecte continuarà. Per tant, penso que és la millor decisió perquè tant els futbolistes com l'afició, com vosaltres també necessitem una reacció al barcelonisme. Per tant, crec que és la millor decisió que podríem fer. Tu barcelonismo, ¿te sientes valorado por el presidente, por sus directivos? Sí, siempre, siempre. Con la mano en el corazón siempre y agradecido, para toda la vida. Agradecido por la oportunidad, por la confianza, sobre todo en momentos muy difíciles. Incluso el otro día cuando le comenté me decía que no, que vamos a ser fuertes. Digo, no, si no es un tema de fortaleza, más fuerte que en el momento que hemos venido y todo lo que hemos conseguido, ¿no? Revertir esta situación en una de las situaciones más difíciles del club. La sensación no es esta, no es de que no me han valorado dentro, sino que no se valora todo lo que se hace en la situación que estamos. Y esta situación a mí me genera, pues, un desgaste que ya tenía decidido que este 30 de junio lo dejaba. Visto a la gente, ¿qué reacción has visto en la gente? Gracias. Ya lo he dicho, reacción primero de que no me vaya, la sensación de que es una mala decisión. Bueno, entiendo que hay gente que no la entiende, ¿no? Pero es que ya la he explicado, no me vuelvo a repetir. Y muy bien, cariño, estima espectacular realmente, empezando por los jugadores, por el presidente, por la afición, espectacular, espectacular. La verdad que me siento muy querido, y eso pues no tiene precio. Creo que hemos hecho un buen trabajo, así siendo objetivos y honestos, creo que hemos hecho un buen trabajo, pero es verdad que esta temporada no hemos estado a la altura de las circunstancias y no hace falta no decirlo. O sea, hace falta pues aceptar que la situación ya está, hasta aquí hemos llegado y creo que se han sentado unas bases para el futuro que pueden ser muy buenas para el próximo entrenador que pueda. Si se reconocen esos momentos y cómo puede llegar a tener que decir que es cruel y desagradable entrenar al Barça. Porque es así lo siento. Intento expresar lo que siento, es así. Te hacen sentir que no vales a diario. Le ha pasado a todos los entrenadores. Mira, hablando con Pep ya me lo dijo. Luego hablando con Ernesto también. A Luis Enrique lo he vivido, lo vi sufrir. Lo vi sufrir. Es que ya dije, tenemos que reflexionar. Creo que tenemos un problema en cuanto a la exigencia de este cargo. Creo que hay un problema porque primero no se disfruta, no es calidad de vida y luego parece que te juegas aquí la vida en cada momento. No pasa en ningún club. Por eso digo que es cruel, porque no se disfruta realmente. Sí, és cruel. És així, me siento d'esta manera. Seguir, com es va plantejar aquesta renovació i si anava condicionada als resultats en algun moment? Moltes gràcies. No, la renovació està feta fa molts mesos. Vull dir que no té res a veure amb el timing. Jo la sensació que tenia que havia de marxar la tinc a principi de temporada. Y los más emotivos por ser justo el primero después de anunciar que te vas al final de temporada. Gracias. No, más emotivos no, con más responsabilidad todavía. Más responsabilidad, porque al final nos jugamos mucho. Nos jugamos quedar lo mejor posible en la Liga y luego competir en la Champions. Por lo tanto, sigo con
con la máxima ilusión, con la máxima energía. Estoy muy bien, muy bien. Esto es verdad que sí, me ha liberado un poco a nivel personal, pero estoy motivadísimo. Así se lo he hecho saber a los futbolistas, ¿no? Que incluso voy a dar un plus extra para que esto siga funcionando. Declaracions, i si creus que Márquez podria encaixar. Bueno, Rafa és amic, vull dir, al final potser se li va treure de context les paraules o potser es va expressar malament, però evidentment ell es prepara per algun dia entrenar el primer equip del Barça. És lícit i és natural, no? Veurem, jo no sóc qui ha de dir el que hagi d'entrenar l'any que ve, això és pel Deco sobretot i pel president. Les has anat canviant. Merci. Bé, doncs, per parts, l'Andreas està fent un esforç brutal perquè porta molts partits enrere que té molèsties, té moltes molèsties, però va forçant, anem gestionant els minuts, les sensacions que té, el dolor, i en principi demà estarà disponible, però la idea és que participi menys pels propers partits. Això de Christensen. Íñigo estarà pel proper i Marc-André Ter Stegen estará potser si tot va bé el día del Gran. Insististe muchísimo en el pivote porque se iba una leyenda como Busquets. Gracias. No tiene nada que ver el desgaste de ser entrenador del Barça con que la situación económica pues no nos daba para más. Pero ya, insisto, ya dije el otro día, yo he sido un hombre de club y lo seré hasta el final. Creo que no me he quejado nunca de la situación, hemos ido adaptándonos a las circunstancias que han sido, pues por desgracia, muy negativas, muy negativas, y desde dentro, sabiendo la situación tan complicada del club, creo que se ha hecho un muy buen trabajo, Pienso, estoy orgulloso, tengo la conciencia muy tranquila, he priorizado siempre el club y los futbolistas por delante de mi persona y por eso ahora el cariño y el afecto de mucha gente, ¿no? En general la afición, los futbolistas, nada más, pero no ha sido una excusa. Me habéis dicho que he puesto 200 excusas, todo lo contrario, no me he quejado nunca, me he adaptado al equipo y a las circunstancias y he intentado hacerlo lo mejor posible, sabiendo pues, que han habido muchas dificultades. Jordi Blanco, ¿más cancha en este tramo de temporada? Gracias. No, la misma. Yo he hecho lo que he sentido, lo que he pensado que era mejor para el equipo y lo voy a seguir haciendo de esta manera. Bueno, sí, una de las cosas positivas, que creo que son muchas, sinceramente, sí, es que hemos dado oportunidad a futbolistas muy jóvenes que creo que son el futuro del club. Son el presente y el futuro, ¿no? Esto es una cosa positiva también, no mía, sino de la estructura deportiva, el staff. Pienso que es, sí, una de las notas positivas, más positivas. Sí. ¿Perjudicado a la hora de poderte blindar ante la exigencia externa? Posiblemente, pero yo cuando he comparecido aquí os he dicho lo que pensaba. También el relato, cuando yo digo que estamos en construcción, me matáis. Yo también cuento el relato, ¿no? Cuando digo que no tenemos el Barça del 2010, también lo digo públicamente. Y también hay críticas. Tengo la sensación que haga lo que haga y diga lo que diga, no es suficiente. Y por eso mi marcha, decidida antes de cuando empezó la temporada. Tengo esa sensación de que no me van a comprar nada. Ni ganando la Liga a 14 puntos del Madrid, como tú dices, ni ganando una Supercopa haciendo, pues pienso, un partido histórico, ni la camada esta de jóvenes que estamos diciendo, ni siendo un hombre de club. Tengo esa sensación y por eso aquí la decisión. No hay más. Pero no creo que haya sido el relato, porque el relato lo he ido explicando y lo he ido contando y tampoco se ha ido comprando. Es un tema de entorno, de club, de exigencia y de mi persona. Simplemente he generado esto, pues tengo la sensación de que me debo marchar. La continuïtat i intentar-te convèncer, ens agradaria saber quins són aquests futbolistes. No, home, no. Crec que això ha de quedar de manera confidencial, no? Perquè si no, si dic Antonio, el Pepito queda malament. No cal. Em quedo amb tota l'estima de tots els futbolistes, les xerrades amb ells, crec que han parlat amb el cor i crec que això ens unirà molt més per competir aquest tram de temporada. Queden 4 mesos, queda molt temps, molts partits,
i penso que ja el futbolista reaccionarà a partir de demà. Ho crec fermament i pensant en el club penso que és la millor decisió que podríem fer. Descartes tornar-hi? Al club? A ser entrenador del Barça en el futur? No descarto, no. Jo sóc home de club, ja ho he dit. El Barça em tindrà pel que em necessiti, però ara penso que no em necessita. Tinc aquesta sensació. Penso que necessitem més il·lusió, necessitem un altre tipus d'entrenador, una altra persona, i per això el meu anunci... Però ja ho tenia decidit a principi de temporada, és a dir, per aquest desgast que tinc la sensació que no es valora la feina, que per mi és molt bona. No només meva, de tot l'estaf i de tota l'àrea esportiva. Però no descarto res, en absolut. Quin ha sigut el teu màxim suport en la teva etapa com a entrenador aquí al Barça? Gràcies. A nivell intern, tothom. A nivell intern, tothom. El màxim responsable i el líder de tot aquest projecte és el president. És el líder. I crec que m'ha mostrat en tot moment confiança. Jo només tinc paraules d'agraïment i paraules bones cap al pres, i ho dic amb la mà al cor. Crec que tenim un gran president pel club. Lo que te está pasando a ti le pasó a Guardiola, a Luis Enrique, a Valverde. Gracias. No, es que le va a pasar. Es que este es el problema. Es que le va a pasar. No, mi consejo, pues que sea él, que sea natural, que haga lo que sienta y que no se deje influenciar, nada más. Así lo he hecho yo y estoy orgulloso de lo hecho. Mi ilusión era entrenar al Barcelona y ganar. Y además jugar bien a fútbol. Se ha conseguido. Evidentemente esta temporada no es la esperada, hay que ser realista, pero hasta este momento las cosas se han hecho muy bien y orgulloso, con la conciencia muy tranquila de que he hecho lo mejor para el club. La filosofía que yo creo he querido hasta el final y lo voy a querer hasta el mes de junio. Mi consejo sería que disfrutara, pero es imposible. Gràcies, bona tarda. Gràcies.